Si veieu com algú presenta un programa sostingut pel gran King Kong, que us parla d'una princesa lesbiana galàctica que ve del regne de Clitòpolis, o d'un home vidu que veu com l'esperit de la seva dona torna reencarnat en una aspiradora, estem d'acord que això només pot passar en el Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya. Uah, quin nom més llarg! Soc l'Antonio del Valle, des del Canal Blau. Deixa el que estiguis fent, pren-te 10 minuts, ni que sigui per descansar una mica, perquè ara comença el Festival de Sitges dia a dia. Però qui copsarà tota l'atenció en un dia com avui és el director, escriptor i productor francès Luc Besson. Ja sabeu, El Gran Azul, El Quinto Elemento, El Professional, ve a presentar fora de competició el seu Dràcula. Tot i que ell no es considera un amant de les pel·lícules de terror, diu que se sent atrapat pel personatge dels queixals sanguinolents per tota la trama romàntica que suposa la novel·la del Bram Stoker. I mentrestant anem a veure què està passant pel festival. Mira aquí també. Aquí ja comença a juntar-se la gent que vol veure la darrera pel·lícula del director tailandès Ratchapum Bambuchachoke. Sí, Ratchapum Bambuchachoke. El títol, un fantasma útil, i tan útil és la dona del protagonista que reencarna en aspiradora. Poca broma, ve directament del Festival de Canes amb el Gran Premi de la Setmana de la Crítica. Després de la tràgica mort de la Nat a causa d'una contaminació per pols, el Marc es veu consumit pel dolor, però la seva vida quotidiana fa un gir radical quan descobreix que l'esperit de la seva dona s'ha reencarnat en una aspiradora. El lligam entre el vidu i l'aspiradora revifa i és més fort que mai. Sexe amb aspiradores i pinzellades de fulletó desaforat han fet d'un fantasma útil una de les comèdies negres de fantasmes més estranyes del cinema asiàtic i que ningú es vol perdre. Us parlo així perquè ara mateix s'està projectant aquesta petita gran joia que ens ha portat al festival directament des d'Austràlia. Aquí la teniu, Lesbian Space Princess, una comèdia musical, queer, d'animació, divertidíssima, colorista i absolutament desacomplexada. Kiki, I didn't exactly have girls knocking down my door before you did. You are my everything. You're dumped. Fuck. La introvertida princesa espacial Saira, filla de les reines lesbianes del Clitòpolis, s'enfronta a un gran repte. Ha de rescatar la seva exxicota, Kiki, una caça-recompenses que ha estat segrestada pels Malians heteroblancs, un grup nostàlgic del patriarcat ara relegat als marges. Straight, white, malians. Who? Oh, come on! Kill the lesbian! Sarah, you gotta help me. Kiki! Producció australiana creada per l'artista queer Emma Off i la guionista Lela Burgess van guanyar el prestigiós Premi Teddy que s'atorguen al Festival de Cinema de Berlín per les produccions protagonitzades per lesbianes, gais o trans. La millor manera de veure si una pel·lícula s'ha convertit en un clàssic universal és amb el pas del temps. Quasi 35 anys fa que es va estrenar la pel·lícula Delicatessen i el festival li fa un homenatge a on? El millor lloc es podria projectar una pel·lícula així, l'antic escorxador. Hi haurà un regalet. Després de la projecció, la presència del seu protagonista Dominique Pinon. Hello, Sitges. Coucou, c'est moi. Bonjour. Delicatessen va ser aclamada per ser una pel·lícula única amb una barreja de comèdia negra, elements de ciència-ficció post-apocalíptica i un humor macabre i despietat. Malgrat els canvis en la indústria, Delicatessen continua sent considerada una pel·lícula fresca i rellevant amb un caràcter transgressor i una estètica visual convertint-la en una obra de culte.
Després de passar per Sitges al 91 i endur-se els premis de millor director, millor actor i el Premi de la Crítica, resulta que és la millor pel·lícula per celebrar el leitmotiv del festival d'aquest any, la barreja entre humor i cinema fantàstic. Protagonitzada per un Dominique Pinon en estat de gràcia, l'actor francès rebia per part del festival ahir a la nit el Premi Méliès d'Or a tota la seva trajectòria. Je ne sais pas pourquoi, mais déjà à l'époque, quand le film était sorti... La veritat és que no ho sé gaire què ha passat amb aquesta pel·lícula. Ja va passar quan es va estrenar, que va ser un boom, un gran èxit, i continua tenint-lo. Les vegades que la passem, aquesta pel·lícula continua tenint èxit. No sé, té una certa màgia, és intemporal, és poètica, té punts de comèdia, també és molt fosca. La veritat és que no acabo d'entendre per què una pel·lícula té èxit o es converteix en atemporal al llarg dels anys. I finalment Luc Besson ja ha arribat. Poc amic de les catifes vermelles, el responsable del fotocall ja ens demanava, si us plau, anéssim amb certa rapidesa. Aquesta nit el director del 5è Element presentarà fora de competició el seu Dràcula. Death is a privilege that God grants you and denies me. Al segle XV, el príncep Vladimir renega de Déu després de la sobtada pèrdua de la seva dona i hereta una maledicció eterna. Es converteix en Dràcula. You did not play hard enough! My life no longer belongs to your God. Condemnat a vagar pels segles, desafia el destí i la mort, guiat per una única esperança, retrobar-se amb el seu amor perdut. My master, he comes to find his princess. Here you are. Luc Besson s'atreveix per primera vegada amb el gènere de terror amb una adaptació explosiva del mite de Dràcula protagonitzada pel seu nou actor fetitxe, Caleb Landry Jones. No ha vingut sol a presentar la pel·lícula. L'ha acompanyat l'actriu Zoe Bleu, que ens ha explicat que el vestit que porta ha sigut dissenyat per ella mateixa, inspirada en el seu paper de dona d'en Dràcula. Si una cosa ens ha deixat clara el director francès és que no ha tingut la més mínima intenció de fer una pel·lícula de terror, sinó purament romàntica. Això ens explicava en la trobada que ha tingut directament amb la premsa i els fans més incondicionals. I don't like a horror film at all. No m'agradava, no volia fer una pel·lícula de terror, a mi el terror em fa por. De fet, la primera vegada que vaig veure Dràcula jo tenia 11 anys. Us confesso que només em vaig veure 10 minuts perquè estava mort de por i jo realment estava interessat en la història d'amor, en la història d'amor d'aquest home que espera centenars d'anys per poder dir adeu a la seva dona. Era un tema tan romàntic que vaig pensar que valia la pena fer-ne una pel·lícula. Doncs ja ho veieu, comença a omplir-se la sala, tothom desitjant veure el Dràcula que, segons el seu director, és el Dràcula més romàntic de la història del cinema. We are very, very happy to be here, honestly. Hola, bona nit. Estem molt contents de ser avui aquí, honestament. Vaig venir aquí fa uns 20 anys amb la meva primera pel·lícula, Le Dernier Combat, i em vau donar un premi. No sabeu el que va representar aquell premi per mi, perquè em va donar la força per intentar fer una segona pel·lícula. I aquella energia que em vau transmetre, la vull donar avui, la vull transmetre també als directors joves que segur que hi ha entre nosaltres. Els passo la flama perquè l'art continuï viu. So open your heart to love. És una pel·lícula molt d'amor i no oblideu que tots nosaltres venim de l'amor. Cal més amor en el món ara mateix. Moltes gràcies. I necessitem més amor en el món ara mateix, deia l'actriu Zoe Bleu. Per mi, les millors paraules per acabar la jornada d'avui davant d'aquest auditori tan il·lusionant que s'estima el cinema. Gràcies i ens veiem al Festival de Sitges dia a dia.